parlen de la vestimenta tradicional del llaurador valencià que ve dels moriscos, especialment els saragüenys, esa roba àmplia per a poder treballar amb llibertat. Ellos introdujeron el pantalón, un cierto pantalón un poco especial, el ceruel. Els llauradors de Garmel portaven saragüells al segle XVII. Les hortes d'este poble són com l'horto valenciana. Així i en bona part del país es va passar de l'agricultura de subsistència a l'agricultura intensiva i de mercat, i això ho van fer els moriscos. Aquí estamos en una huerta de Garmel, muy cerca de Bizerte. Es un pueblo de moriscos expulsados de España, y aquí tenemos un cultivo de las patatas, que está una planta introducida por los moriscos, como las tomates, las pimientas, el higo chambo y las judías, como la huerta en Valencia o en otras regiones de España, sobre todo en Valencia, ¿no? Però Garmel, que vol dir Gruta de la Sal, també és un poble mariner, on els homes ixen a la mar i quan tornen van al bar de la plaça a jugar a les cartes. És així on compartim la partida amb un grup de moriscos que coneixen molt bé la seva procedència. Morisco de València. De València. Jesucristo de Valencia. Jesucristo. Viven aquí. Y sí, a Garmel. Sí, a Garmel. Sí, a Garmel. En aquestes fèrtils terres del nord de Tunísia no només queden paraules heretades del passat morisc, queda també el sabor de les llegendes, dels somnis i dels records. A Zaguán visitem la família Das, que són descendents de moriscos. Així, al seu pati, al costat del taronger, ens preparen el car huarca, que és un pastís d'almela i de farina, que, segons conta la llegenda, van fer els moriscos quan van ser expulsats de la península i amagaven en ell les seues joies. Otro te dirá, lo que tengo yo son esas pulseras y son más o menos como esta pulsera. Esa pulsera venía como dentro de un pastel redondo que llamamos nosotros cac, y relleno, ahora lo hacen relleno de almendras para esconder un poco sus joyas. Se cuentan esas historias, que ese pastel lo hemos traído nosotros porque fue más o menos una manera de traer la joya escondida. Pastissos amb mel, empanades, confit, olla, menjars d'ací i d'allà que són, sobretot, mediterranis. En aquella època els cristians, per exemple, cuinaven molt en sagí de porc, especialment les coses que eren de carn, entre que deixaven l'oli per al peix. En el cas dels musulmans ho cuinaven tot en l'oli d'oliva. I la Inquisició, per exemple, buscava aquesta olor a l'oli d'oliva per a buscar al morisc, al fals cristià. Ellos naturalmente comían cuscús y hasta tanto que se prohibía, era motivo de una condena de la Inquisición hasta eso, del siglo XVI. Y bueno, el cuscús es una variante totalmente integrada por la sociedad hoy, que bueno, tenemos al lado de la paella, del arroz, bueno, son unos elementos añadidos. I la sorpresa que tenen alguns quan venen així, quan veuen que tots estem menjant de la mateixa paella, diuen que té una relació en aquest menjar en comú dels musulmans d'esta època. Un dia deixaren la terra endins, rodaren el pany d'unes cases que encara s'endevinen 400 anys després. Espigolant en la memòria morisca d'estos homes i dones, trobem llegendes i històries que han passat de pares a fills. Trobem cognoms que ens recorden la terra comuna, la terra compartida. Els Lacanti, Valencian, Balma, Sachi, Esbís, els Lichi, els Xativa. I descobrim que encara avui, passats els anys, conserven la clau d'unes arrels que venen de mar enllà. Cada uno te puede enseñar la llave de su casa diciéndote, mira, esa llave
es la llave de mi casa, por ejemplo, en Valencia sobre todo. Najib, esta clé. C'est la clé de la famille moresca en Espagne. ¿Tú le conserves? Oui, je le conserve.